és perquè ho digui el llibre ni molt menys, sinó perquè ja ve de 300 anys d'història en la que podem evidenciar aquesta animadversió d'Espanya cap a Catalunya i aquesta manca de coordinació i d'encaix entre les idiosincràsies espanyola i catalana, diguéssim. No ens ha de sobtar, no ens ha de venir de nou en absolut. Quan parlem